Fer riure omple. Ojo que no peti, Omple d'il·lusió. A la nit la senyora tímida D'optimisme. cada munt d'un escenari De bon rotllo. i fins i tot dubta per sortir a passejar per si De emocions positives. ella l'ha de saludar D'esperança. voldria poder estar amb algú quan hi ha algú tot l'intimida l'aire és tens i el soroll mut guarda Viure m'ompli d'alegria. tot el que voldria dir pesen sobre les espatlles els seus somnis i desig però quan ella és dins del somni quan tot és imaginat tot De confiança. sensació de llibertat De pau. és graciós explica De bon humor. records descosits té la casa sempre plena de veïns, cosins i amics tot D'aire fresc. l'enamora De llum. facilitat té una gran vida amorosa i és una celebritat és portada de revistes Viure m'omple de vida. disfruta fent Participa el 13 d'octubre a un dia de nassos de Pallapupes. Amb entrades a meitat de preu, però amb el doble de valor. som